Mundial i es va constituir les Nacions Unides, es va dir el següent sobre aquest conflicte bèl·lic. Es va dir, la gran i terrible guerra que just ha acabat ha sigut una guerra feta possible per la negació dels principis democràtics de dignitat, igualtat, respecte mutu i la propagació en el seu lloc a través de la ignorància i el prejudici de la doctrina de la desigualtat entre les persones i les races. Però l'horror d'aquell règim nazista, nazi o feixista va afectar molt a uns grups col·lectius molt concrets que els anomenava el president de la Miquel de Mauthausen. El que més coneix tothom és el grup dels jueus, que, com bé sabeu, va veure reduïda la seva població en un terç, però també hi ha altres col·lectius que van viure en pròpia pell aquest horror. Estem parlant, per exemple, del col·lectiu gitano, dels opositors polítics, que ho parlàvem, no?, que aquí els republicans doncs, van ser deportats als camps nazis. També persones amb diversitat funcional, persones del col·lectiu LGTBI, testimonis de Jehovà, i també hi ha un col·lectiu que normalment no se'n parla, però pateix molt directament tots aquests conflictes, com són els nens. Avui tenim representants d'aquests col·lectius aquí, els citarem. Per part de la comunitat jueva tenim la senyora Ariadna Atel-Mas, per part del poble gitano el senyor Manuel Heredia, representant els opositors polítics la Rebeca Pérez Álvarez, que és neboda del deportat José Pérez Coelho, en representació del col·lectiu LGTBI la Gina Serra i la Joana López, representant a les persones amb diversitat funcional i també en pro de la salut mental tenim la participació d'entitats com Atendis, CIPO o la Xamba, i farà l'encesa de l'espelma la Xabeli, usuària de CIPO, i l'acompanyaran en Joan Madaula i l'Isabel La Paz. També tenim l'Anna Maria Delgado de l'entitat Grandalla, la Montse Cuesta de l'entitat La Xamba i en representació del Consell de la Infància l'Ela Batoret i en Mario Simón. Demanem a tots aquests representants, ja s'estan acostant, que encenguin aquestes espelmes que tenim aquí. Són unes espelmes que simbolitzen el record que tenim per aquestes víctimes de l'Holocaust, però també tenen un altre sentit, el de dir que ens en recordem de tot el que va passar, que segueix viu en la memòria històrica, en el nostre record, i també la voluntat de seguir lluitant contra el nazisme, el feixisme i contra tot allò que l'alimenta. Procedim a continuació a fer un minut de silenci.
procedirem a fer la tradicional ofrena floral. Aquest any es compleixen 20 anys que es fa aquesta ofrena floral aquí a la ciutat, al monument, al monòlit en record a les víctimes de l'Holocaust. Com bé recordareu molts de vosaltres, aquest monòlit abans estava al Santuari de la Salut i aquesta ofrena es feia coincidint amb la Diada de la Salut. Fa uns quants anys es va canviar per situar-lo aquí, a la plaça Montserrat Roig, perquè precisament Montserrat Roig va ser una autora que amb el seu llibre Els catalans, els camps nazis, va posar de manifest una realitat que havia sigut silenciada, que en molts casos havia sigut ignorada, com és això que comentàvem abans, que els republicans acabaven deportats en camps d'extermini nazis. Ara farem, anirem cridant les entitats una a una perquè aneu deixant els rams aquí al peu del monòlit i comencem amb la presentació de l'Ajuntament de Sabadell. Catalunya i Jovent Republicà.
Ribas, familiar del deportat Celestí Altarriba Bosom. Familiars del deportat Josep Amorós Mestres. Comissions Obreres. Grup Municipal del Partit dels Socialistes. Federalistes d'Esquerra. Memòria Socialista. Thank you.
l'altar, però que vol fer la seva ofrena, també pot fer-ho ara mateix. Sembla que no. Doncs moltes gràcies a tots per venir a aquest acte i recordar-vos que el programa en record a les víctimes de l'Holocaust s'allarga fins diumenge, que hi ha diferents actes per triar i que esperem que pugueu participar-hi. Gràcies.